Molt bé, corsaris, ens trobam davant de les muntanyes. Les muntanyes són elevacions del terreny, grans elevacions del terreny. Algunes muntanyes ens les trobam nevades. Altres pareixen tocar el cel. Altres, quan les escales, et permeten gaudir d'un paisatge fantàstic. Moltes muntanyes juntes formen una serra i moltes serres juntes formen una serralada. Una vall vendria a ser el terreny pla enfonsat, rodejat entre muntanyes. Moltes vegades hi sol cursar un riu. Les parts d'una muntanya són tres: el peu, la part més baixa, el vessant, els costats inclinats de la muntanya i el cim, la part més elevada. I a Eivissa, al municipi de Sant Josep, ens trobam la muntanya més alta d'Eivissa, Sa Talaia. Heu pogut pujar mai a Sa Talaia? Des d'ella s'hi observa un paisatge meravellós, en 475 metres. Molt bé, corsaris, preparaos per la pròxima tasca. Sort i endavant, valents!